Noies, com esteu? En aquest vídeo d'avui farem una proposta de llocs i activitats per treballar amb material que tenim a casa. ¿Vale? La proposta la farem l'equip d'especialistes del col·le, que som l'Anaïs del taller d'art, la Montse de música, la Carmen d'estimulació i jo, el José, d'educació física. ¿Vale? El material amb el que treballarem serà aquest. Ampolles d'aigua. Vale? Molt bé. Doncs mireu, jo per començar us proposo utilitzar dues ampolles d'aigua, plenes d'aigua, que les utilitzarem com a peces, per posar-nos forts. Vale? Molt bé. Doncs vinga, comencem. Mireu, agafo les dues ampolles, em poso així i començo així, faig una, dos, tres, quatre, vale? Amb aquest exercici estem treballant això que és el bíceps, vale? Ens estem posant forts. Llavors, un altre que podem fer. Amb una ampolla només, l'aixeco, faig així, amb l'altra mà m'agafo el colze i faig així. Una, dos, tres, vale? Amb aquest moviment estem treballant el tríceps. Vale, guapos. Ara mireu, agafo les dues ampolles un altre cop. Obro una miqueta les cames, doblem una mica els genolls, em poso així i faig així. Una, dos, tres, quatre. Amb aquest estem treballant les espatlles. Vale, guapos? Molt bé. Doncs mireu. Ara us proposo un altre lloc que són les bitlles. He posat allà al final 6 ampolles buides, vale? De plàstic. Llavors, si tenim una pilota a casa, farem això. Com si juguéssim a les bitlles. Una, dos i tres. Ai, quasi! Molt bé. Un altre lloc que podem fer. Mireu, com que no tinc pilotes petites, he fet dues amb paper i esparadrap. Llavors podem jugar a punteria. He posat dues ampolles allà, les he d'intentar derribar. Una, dos, tres. Vale, guapo, un moment. Bueno, a més d'aquests jocs i activitats, vosaltres mateixos amb la imaginació podeu inventar-vos uns altres jocs, vale? I ara mireu, aquestes dues ampolles li passo ara a l'Anaïs, vale? Agafa, Anaïs! Gràcies, José! Hola, nens i nenes i famílies! Bé, amb aquestes ampolles que m'ha llançat el José després de fer educació física, ara les decorarem, d'acord? Vinga, som-hi! Thank you.
Bé, ja tinc les meves ampolles decorades. Per fer les cintes d'aquesta part he fet servir bosses de escombraries i amb la pintura que tenia per casa, doncs aquí he fet llunetes, topitos, i a l'altra, com veieu, hi vaig posar aigua, purpurina, colorant vermell, i després l'he pintat amb tons daurats. Montse, té! Gràcies, Anaïs! Hola, famílies! Amb aquestes ampolles que ha decorat l'Anaïs, nosaltres farem dos instruments, un amb cada ampolla. Com els farem? Doncs mireu. Amb aquesta ampolla, que està buida, hi posarem un embut i necessitem arròs. I anirem posant tot l'arròs. Anem posant l'arròs. L'altra ampolla, que l'Anaïs ja ens hi ha posat l'aigua, nosaltres la buidarem una miqueta. La buidarem perquè no vegi tant. Sí? Només una miqueta. Sí? La deixarem així. I ja tenim dos instruments. Voleu escoltar com sona? Amb l'arròs? I amb l'aigua. Doncs ara, aquestes ampolles, els hi passo a la Carmen. Via, Carmen, prepara't. Gràcies, Montse. Què tal? Bueno, nois, doncs, amb aquestes dues ampolles tan i tan i tan viatgeres, he pensat que jo podria fer, potser, un joc d'ombres. A veure què us sembla. Mireu, també tinc altres elements, altres cosetes que he trobat per casa meva i que potser ens ajuden una miqueta a donar-li una mica més de... no sé, més opcions. A veure... Oh. Per exemple, tenim aquest colador que l'he agafat de la cuinera dels meus nens. Què més tinc? Després tinc tota peces de fusta que tenen acetats de color. I, si us sembla bé, comencem a jugar una mica amb aquestes ombres. Thank you.
ampolles en viatgera i que veieu que amb dues simples ampolles podem fer milers d'activitats. Res més per la nostra part. Desitgem que us hagi agradat el vídeo i ens veiem a la propera. Adeu!